Aire! Dida! Veniu! No em deixeu sola de nou, em fa mal el respirar! Veniu! No ho resistiré, tinc el sabor del buit a la boca! No ho resistiré! Ho sé, obriu, obriu! Tinc ordres! Això sí que no, una nota. En comptes de venir ella m'envia una nota a visitar-me, la meva mare. I quines paraules seques com la seva cara. El bon temps ha fet que s'avancin els balls de la temporada i ella i el meu pare han de mostrar-se pel món somrients i feliços per la meva estada al convent abans del casament. Toqui'm si s'atreveix, provi-ho, bàsic i valor, provi-ho! Som dues serventes i no dues vegades. Li contesto amb les mateixes maneres. Què busca vostè aquest diari? A mi deixi'm estar. Deixi'm vetllar, lletjar. La pell que s'esquerda i que cau tota ella. Els cabells que es tornen blancs. Esperar l'alegria que mai no arriba. I la vida que passa a pressa. També em buscava les cames i em desfeia els llaços i m'oferia la seva llengua perquè li llepés. I després d'un petó més llarg, ell em va aturar la meva mà que buscava una obertura més gran de la camisa per notar la seva pell i sentir-lo tot a ell. Les profecies, Cornèlia. Doncs ho vull fer si hi ha una clau per anar cap endavant perquè no provem d'obrir la porta d'aquesta espera i saber abans d'hora com anirà.